Hola, buenas, somos los alumnos del IES Clos del Moro, del Bachiller de Artes Escénicas y Musical, y estamos aquí en Sagunto organizando un taller de danzas clásicas griegas. Y bueno, os invitamos a venir y que bailéis con nosotros y os lo paséis bien. Que os impregnéis de la cultura clásica, que es muy importante, sobre todo la griega, que fue un pilar fundamental para las épocas posteriores, sobre todo en el Renacimiento, que vuelven a retomar las culturas clásicas, las esculturas y eso es lo que intentamos transmitiros a vosotros. Y lo mejor de todo, que aprendáis de la cultura de Sagunto. De la cultura clásica. ¡Viva Clos del Moro! ¡Viva! En cercle, s'agarraven, no s'agarraven? Normalment s'agarraven. Pues mireu, en l'antiga Grècia era igual, ¿vale? Ahora hi havia molts tipus de dansa, però bàsicament n'hi havia... Bon dia, soc Àlex Andrés, soc professor de música i de teatre en l'IES Clos del Moro, d'ací de Sagunt, i soc l'encarregat del taller Terpsícore des de fa com 15 anys, una cosa així. El vam crear perquè pensàvem que era interessant crear alguna cosa relacionada amb la música i la dansa i anar transformant-se al llarg dels anys. En un principi era una barreja entre un taller de música i dansa i poquet a poquet van anar especialitzant-se en un taller exclusivament de dansa, en el qual té dos parts. La primera part, que és un poquet més teòrica, que dura 10 o 12 minuts, en el qual jo explique un poquetet les línies generals del concepte tan diferent de la dansa que tenien en la Grècia antiga respecte de l'actualitat. I la segona part, en la qual els ensenyem, amb l'ajuda del meu alumnat del Clos del Moro, normalment de quart o de primer de batxiller, els ensenyem un sirtaki, que és el ball grec per excel·lència, que realment no és un ball de l'antiga Grècia, però sí que és un ball que se va crear amb la pel·lícula Zorba el grec i que a hores d'ara és el més internacional i el que allà en Grècia també se balla. De manera que és un ball que només té 5 passos, que és bastant fàcil d'aprendre, i l'alumnat que arriba, entre l'explicació i la part pràctica, i ballem així en la plaça amb l'ajuda dels meus alumnes, que al final fem quasi una roda com de 40 o 50 persones, que és una cosa molt vistosa. Jo crec que és un taller que funciona bé i que la gent aprèn i gaudís, i al mateix temps se mou, que també és important defensar el moviment com una part educativa. Vamos casi igual.